Molt bé. Benvinguts i benvingudes. Des de la biblioteca us explicarem 5 contes seleccionats del fons de l'Hort de la Biblioteca. I aquests contes formen part dels actes de la Mostra Agrícola, Comercial i Gastronòmica de Sant Vicenç dels Horts. Esperem que en gaudiu molt. Hola a tothom! Estem de festa major. En quin mes estem? Mes de gener. I quina festa és? La Mostra Agrícola, Comercial i Gastronòmica de Sant Vicenç dels Horts. I jo, qui sóc? Em dic Judit. I molts em coneixeu perquè sóc de la Biblioteca Les Voltes. Mireu, us estem explicant contes del nostre fons de l'Hort de la Biblioteca. I avui us vull explicar un conte d'uns bolets que estaven una mica sonats. Ara entendreu el perquè. I havia tota aquesta història comença en un poble, com molts que hi ha de Catalunya, que durant la tardor s'omplen de gent que van a buscar bolets. Vinga, cotxes, vinga, cistells, i estaven en tot aquest rebombori quan en un cantó de la plaça hi havia el nostre personatge, en Marcel, amb el seu gos murri, que estaven parlant amb la seva padrina. I la padrina deia: iaia, ja poden anar al bosc a buscar bolets, que aquest any el bosc està canviat, perquè amb això del anomenat canvi climàtic els bolets no surten, o sigui, que no en trobaran. En Marcel i en Murri tornaven cap a casa i en Marcel anava donant voltes a el que la padrina havia dit. Sí que era estrany, sí, perquè ell havia anat amb el seu pare a buscar bolets i no havien trobat. I ell anava pensant en tot això quan el seu gos es va aturar i va començar a bordar a sota d'un banc. I en Marcel li va dir: vinga, Murri, surt d'allà a sota, para d'olorar el que estigués olorant, que serà com a vol. Un cargol, vinga, que hem d'anar cap a casa a dinar. Però el gos: vinga a bordar, vinga a bordar. En Marcel es va ajupir. I sabeu el que va trobar? Un rovelló. Però és que darrere del rovelló hi havia un cep, un rossinyol, un reig bord. En Marcel va dir: això no és normal, aquests bolets no han d'estar a ciutat, han d'estar al bosc. Què feien allà? I aleshores, com que semblava que algun d'ells havia llegit els pensaments del Marcel, va sortir una fúrgula que li va dir: és que estem desorientats, que si ara plou, que si ara fa calor, que si ara fa fred, és que no sabem ni on ni quan ens toca sortir. I el Marcel els va dir: jo us ajudaré. Vaig un moment cap a casa, que tinc una mega guia de bolets, que quan surto amb el papa a buscar bolets ens l'emportem per saber quins bolets es poden menjar i quins no, i aleshores aniré veient a veure cadascú de vosaltres on heu d'estar. I d'aquesta manera el Marcel va agafar la seva guia de bolets, va començar a llegir i va dir: a veure, on anirà el rossinyol? Ah, rossinyol, vine! Tu has d'anar entre la Montse i el Maret. I mira, si aquí hi ha companys teus. El rossinyol encantat es va quedar allà. I el rovelló, bueno, el rovelló jo això ja ho sé, el rovelló va sota dels pins. Únicament hem d'anar amb compte de no punxar-nos amb les seves fulles, perquè són com agulles, ja ho sabeu. I el cep, ui, el cep, la mia diu que està ben camuflat al sotabosc de la Batossa. I si fins i tot si s'amaga bé el seu pou blanc, pot passar fàcilment desapercebut. I molt a prop del cep, aquesta guia diu que el reig bord també ha d'estar. Així, tots els bolets es van acabar al seu lloc, però en faltava un. En faltava un i la púrgula va dir: ah, i jo què, que falto jo? I el pobre Marcel anava fullejant dient: no et trobo, no et trobo. Oh, mira, t'acabo de trobar, a veure.
tenia que créixer la Múrgola. La Múrgola pobreta es va quedar trista, perquè no podia estar amb els seus i les seves germanes. Però bueno, en Marcel li va dir, vine cap a casa i algun dia trobaré la resta de Múrgoles com tu. Tot això em van anar passant els dies i els mesos i va arribar la caloreta. I un dia estaven a prop d'un riu quan en Marcel va olorar una olor que li era familiar. Va fer així, a prop de la riba del riu, va dir, Mireia, Múrgola, sé que estan, la teva família. Clar, és que la guia, que no, ara me'n recordo, és que la guia el que havia de dir és que la Múrgola no és un bolet de tardor ni d'hivern, és un bolet de primavera. I que a diferència de la resta, que sempre creixen a prop d'arbres, la Múrgola sempre creix a la vora del riu. I d'aquesta manera, tots els bolets van tornar a casa seva. O sigui que ja ho sabeu, quan aneu al bosc, nens i nenes, mireu bé, perquè cada bolet creix a la seva zona. Això sí, si podeu anar amb una guia com aquesta, molt millor. Que així no agafareu aquells bolets que són, que potser ens podeu fer una mica de mal de panxa. Fins la propera!